arrivate un po' prima. Vedi la Nanta? Là c'è la Valentina. Vinga, un moment. Hola, pots entrar un segon? Sí, la veig, està ahí. No. Sí, ja m'he estat abans. Estos a la pinya no saben qui t'has quedat. L'Enrique està per Va el cor a tope, con las más contentas.